El matí de Catalunya Ràdio. Emili Teixidor. El Lluís Llach em porta el record d'una amistat, d'un bon amic, i l'agraïment per l'amistat que va tenir, l'ajuda que va suposar per un amic comú com era el Miquel Martí Pol, pel qual, doncs, diria que va posar música i bellesa els seus dies. De manera que moltes gràcies, Lluís. I aquesta amistat compartida va donant els seus fruits, perquè tinc a les meves mans, entregat pel mateix Lluís Llach, el segon premi Miquel Martí i Pol, que inclou un CD amb 18 cançons, i justament la presentació va càrrec de l'Emili Teixidor i de vostè mateix. Sí. Què és això? Això és una decisió que va prendre el celler de fer un premi anual, precisament en recordatori de tot el que he explicat abans, de la seva presència, i és un premi que es dona al millor poema publicat en català i musicat. I aleshores som un jurat que cada any discernim difícilment en una quantitat impensable. El primer any 350, el segon any 450 cançons de poemes musicats, i aquest any 300, o sigui que és... I amb una difusió molt interessant. Sí, la conseqüència més bonica d'això, i aquí he de parlar d'en Lluís Gendrau, el director de l'Enderroc, que va ser seva la idea, tenim una cooperació amb la Conselleria d'Ensenyament, i tota aquesta publicació d'un llibret amb les lletres i un CD amb les músiques s'envia a totes les escoles de Catalunya, i així els nens poden aprendre la poesia dels autors clàssics cantada, que és una manera fàcil d'entrar. No? I quan decideixes instal·lar-te a Porrera? Ara he d'explicar misèries. No, expliquem-la ràpid, va. La misèria ràpida és que a mi en el 91-92 em van dir que en tenia de morir i que tenia de viure només un any i mig. I aleshores jo estava per la VA i és quan la nostra amistat amb en Miquel començava a ser forta, i això ens va unir moltíssim i ens feia riure moltíssim, perquè dèiem, mira, el poeta nacional i el cantant nacional, un amb la pota, l'altre va rient permanent, en el cas d'ell, i l'altre secretament condemnat, etc. I van començar el Pont de Mar Blava, i has posat un tros abans, et deixo un Pont de Mar Blava. Tot el final del Pont de Mar Blava, els 4 minuts, s'han de llegir amb aquesta clau. És una mena de testament que en Miquel i jo, divertits i rient com bojos, i sabent la mesura de la petitesa del que estàvem fent i també de la nostra natura, doncs quan me varen dir això i vaig acabar el pont, vaig acabar molt esgotat i vaig necessitar trobar un lloc on me pogués asserenar i viure el que em tocava viure. El que em toqués viure. I Porrera és un àmbit de convivència molt especial, que jo m'estimo moltíssim, amb una gent acostumada a fer de poble. Sí, són pobles que han estat durant molts anys aïllats i hi ha una cultura atàvica de conviure entre ells. Parlàvem amb una colla d'amics, que en aquells moments doncs, eren la gent que es movien pel poble, i vaig pensar que potser podia ajudar a dinamitzar una mica amb aquelles terres germes que m'havien deixat. Sabia del que l'Àlvaro, el René... Álvaro Palacios. Sí, l'Álvaro Palacios, el René Barbier i el Josep Lluís Pérez estaven començant a Gratallops amb molt d'èxit, i vaig plantar, per culpa d'aquella lligada, 4.000 ceps, i a partir d'allà és l'enamorament. Tenim dos grans objectius. El primer és que el vi sàpigui a priorat. I el segon, intentar fer el millor que la terra ens permeti. Per tant, la qualitat del nostre vi és el raïm, i el celler intentem no malbaratar tot allò que el raïm ens dona. I tenen música, aquests raïms, o no? Tenen música, i sobretot, malauradament, el que tenen és pell, perquè el que molta gent no sap quan veu és que el 90% de les qualitats que troben el vi està en la pell. I per tant, nosaltres quan anem a menjar el raïm, el anem a mastegar per saber què ens dona la pell. Jo crec que el Priorat
té una condició única en el món, que és sobretot el seu sol. Aquesta pissarra que és la Llicorella no existeix més que a molts pocs altres llocs del món i no seria comparable la condició del seu pH, que és una paraula tècnica, però que li dona una frescor addicional a uns vins que, per altra banda, han estat criats amb unes circumstàncies climatològiques extremes, perquè hi ha una manca d'aigua, de pluja, que és gairebé rècord amb tot el que podríem considerar a l'entorn. No? Som a Porrera i concretament ens hem desplaçat fins a les vinyes de Vall-llac. Lluís, qui són ells? Ells? I quin goig que fan, eh? Sí, no, però són amics. Hi ha la Fina, la Dolors, ara hi ha el Salus també, hi ha l'Antonio. I a la Liu, em sembla que ell és senegalès, etcètera, etcètera. I estem fent la feina d'agafar el raïm, triar-lo i portar-lo. Quan fem aquest vi no pensem en un vi de consum per acompanyar, sinó que el fem pensant en un vi de degustació. O sigui, que ell sol tingui prou història com per donar-te coses, no? Això vol dir que és un tas que ha de ser llarg i saborós i aquestes coses. No és un vi per veure's glu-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 
sentit, el Priorat no té competència. Quan te'l poses, tens una invasió de tota la boca, i sobretot amb aspectes que els altres no t'hi arriben, que t'agafa les barres, per dir-ho bé, no? I que jo identifico musicalment com quan els contrabaixos comencen una segona de Mahler en plan bèstia, no? Laura i Marí. Són 39 anys professionals i, clar, ha sigut una part molt, molt, molt fonamental de la meva vida. Jo diria que després de la família, doncs, és la persona més important per mi, eh? I se m'omplen el cap de records. Ella agafava un tren, viatjava 20 hores per anar en un casal de cultura catalana on hi havia 100 persones, tocar una horeta, tornava sense cobrar, evidentment, perquè no... Mm-hmm. I són aquests gestos que han quedat per sempre, no? I que és, bueno, és la meva amiga, o sigui, amb ella m'entenc amb una mirada o ni tan sols això. Hi ha una cosa que t'ha empipat algunes vegades i és veure que lletres que tu escrivies en un moment històric determinat continuen sent reclamades i continuen tenint vigència. Sí, això suposo que, no, toca, més que honorar-te, sí, t'empipa. Emprenya, sí, clar, perquè primer te fa donar compte de l'immobilisme que en una sèrie d'actituds ha sigut la teva vida. O sigui, estàs cantant el mateix amb la mateixa força que fa 30 o 40 anys. Això em va anar molt bé mentre estava dalt de l'escenari, perquè pujava i vinga! Però ara la veritat és que te'n dones compte que és un desastre que tinguem de cantar sempre les mateixes cançons que tinguin aquell significat i a vegades fins i tot més. Quan sento l'amiga Montserrat Tura cridar a favor del federalisme, em sembla una senyora que intenta vendre castanyes el mes d'agost a la platja de Castelldefels. Aleshores dic, bé, vull dir, em sembla que no pot ser, que ens tanquen totes les finestres i, per tant, la solució és la que queda oberta. No et farem tornar? No, però deixa'm agrair, perquè, hòstia, m'he passat molt bé i per això... Volia donar les gràcies a tota la gent de l'equip, que sou molts, i esperem que venir a Porrera a respirar aquests aires i us hagi servit d'alguna cosa. El motiu està més que justificat, no només estar en contacte amb tu, sinó que si només parléssim de vi, ja estem parlant d'un vi que està posat al món, i això ja s'ho valia. Però a més, poder-ho compartir amb tu i que ens expliquis una mica que tot, finalment, és fruit de l'amor i de la mort, o de la superació de la mort a través de l'amor a una terra, i hi ha una manera de fer, és fantàstic. Gràcies, moltes gràcies. Un poc de sort i que la vida ens... Aquí, informació rigorosa i anàlisi amb els millors especialistes. Aquí, entreteniment de qualitat i avantguarda. El Matí es transforma en una xarxa social de primer ordre. Aquí tenim un compromís amb tots vosaltres perquè tingueu cada dia el vostre millor matí. El Matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Aquí, Catalunya Ràdio, molt per sentir. Cada dia de 6 a 12. Benvinguts a casa vostra.